Avui us parlaré de la e-factura o factura electrònica. Soc Rafael Torrelles de Xarxa Control. La e-factura i la mare que la va parir. Sí, fa molts i molts anys que parlem amb tothom, totes les pimes, de la e-factura i no hi ha manera que es posi en marxa. Tan sols aquelles empreses que tenen relacions econòmiques amb empreses públiques o entitats públiques i que s'han vist obligades a posar-la en marxa, l'han posat en marxa. Hi ha alguns casos també, com aquells que treballen, aquelles pimes que treballen en plataformes de distribució alimentària, que també se'ls ha exigit la posta en marxa de l'e-factura. I és que no ho entenc, l'e-factura porta molts desavantatges. La factura electrònica té tres grans característiques. Ens garanteix l'autenticitat, la integritat i la immediatesa de lliurament. L'autenticitat perquè ve firmada, ens identifica inequívocament a l'emissor de la factura. La integritat perquè sabem que les dades que conté la factura no han estat manipulades. I la immediatesa és perquè s'envia electrònicament immediatament després de facturar. Tot això millora la nostra relació amb els nostres clients. A nivell econòmic també té molts avantatges. Evitem els costos de manipulació. Una persona imprimint la factura, està pendent de la impressora, posant la factura, doblegant-la i posant-la en un sobre, afegir-hi el segell. Tot això té un cost, a part dels materials. I a més, té un cost ecològic molt important. Ja ens podem evitar l'emissió de CO2 a l'atmosfera sense la utilització de papers, sense transportistes poc ecològics i tot això que porta associat. I penseu també, i està molt ben estudiat, que substituint 20 factures al mes en paper per 20 factures en format e-factura, podeu arribar a estalviar més de 850 euros l'any. Crec que val la pena. I si voleu començar amb la e-factura, recordeu posar una petita clàusula en els vostres pressupostos o contractes de serveis o inclús les mateixes factures d'avui endavant, que aviseu al vostre client de que rebran les factures en format e-factura. Què heu de fer si rebeu una e-factura i no teniu un programa adaptat? Bé, al mateix post, a la part de sota, trobareu un enllaç amb un visor gratuït. Aquest visor gratuït permet rebre aquesta factura, llegir-la, imprimir-la i fer el que calgui amb ella. Bé, i què necessites per fer una e-factura o començar a treballar amb l'e-factura? Doncs només dues coses. Una, un certificat digital. En el post trobaràs un vídeo on s'explica com obtenir-lo i com instal·lar-lo. I dos, un programari que et permeti treballar amb l'e-factura. Només dir-te que el certificat digital és important que estigui instal·lat a l'ordinador que emet les factures. Ara us explicaré amb la col·lecció de Logic Class, Sage Murano i Sage 200C de Sage com es configura una factura, però amb altres programaris la funcionalitat és semblant. Bé, el primer que hem de fer és verificar en el nostre Internet Explorer, anar a opcions d'internet, contenido, certificados, i a la carpeta personal a veure si tenim el certificat digital corresponent en l'ordinador que ha de fer les factures electròniques. En segon lloc, el que hem de fer és anar al nostre software, en aquest cas serà Sage 200, anar a Inicio, Administración, Asistentes de Configuración, i en allà indicar-li quins que farem servir la factura electrònica i quin és el certificat. El certificat el agafarà directament si estem a l'ordinador on l'hem instal·lat. Un dels passos que hem de fer és anar a informar a cada client que treballarem amb la factura amb aquest client. Això ho farem des de Ventas, Clientes, i accedint al client, a la part de sota de la pestanya Albaranes, Factures, Recibos, veurem que es demana generar e-factura, direm que sí, i l'email on s'ha d'enviar aquesta factura. El següent pas, dintre la mateixa fitxa de client, hem d'anar a l'opció de processos, dintre processos, màscares d'informes, i a la pestanya on diu factura, posar-hi quin és el format que volem enviar-li al client, ja que podem definir diferents formats de factura amb aquesta aplicació. Bé, ja està tot configurat. Ara podem anar al Brands, imprimir la factura d'aquell albarà i directament, si aquell client tenim informada que necessita factura, el sistema
li enviarà la factura directament per correu electrònic. Si estem en un procés de finals de setmana o finals de mes, o un procés global de facturació, que facturem totes les factures pendents tots els obrants pendents de facturar, el programa es para i ens demana què volem fer amb la factura electrònica. El normal és marcar que s'enviïn totes les factures electròniques i el sistema el que farà és facturar les que toquin paper i les altres en factura electrònica les enviarà. Abans no he comentat que és molt important que si vosaltres teniu un producte, un programari, que podeu fer factures electròniques, us ha de permetre també, al rebre una factura electrònica, no haver de manipular aquesta factura. Vol dir que aquesta factura pot entrar directament al sistema, passar-se a una factura de compres a la comptabilitat i fins i tot pot arribar a rebaixar d'estoc. És un sistema molt interessant que crec que ens estalvia molts diners i molts maldecaps. Si el vostre cas és que heu de facturar amb una entitat pública, és cert que necessitem fer servir un format especial. Anirem a manteniment de formats d'enviament i aquí anirem al menú Processos i Importar formatos, o Control més I, tal com veuen aquí. Aquest procés el que fa és importar-nos els formats estàndards d'e-factura per a administracions públiques i mirarem el detall del format e-factura. Aquest format s'ha d'especificar bé, hem de repassar-lo i tal com veureu en aquesta pantalla heu de deixar que tot estigui tal com m'explico aquí. Per a l'administració pública és necessari donar un segon pas, i és que hem de crear el que en diuen els centres administratius, com a mínim 3, cada un d'ells amb el seu propi rol. Hi ha el rol fiscal, el de receptor i el de pagador. Aquests rols s'han de donar d'alta en el manteniment de centres administratius de l'aplicació i afegir totes les dades del rol, com veieu en aquesta imatge. És molt senzill, un cop fet això, per cada client ja podem fer-li la e-factura. Amb totes aquestes explicacions, espero que t'animis i passis a fer servir la e-factura. Si el vídeo t'ha agradat, sisplau, comparteix-ho a les xarxes socials i si creus que hem de tenir una sessió de valoració, contacta amb nosaltres a través de qualsevol dels formularis del web, a xarxacontrol.cat.